El 8 de març, Dia Internacional de les Dones, deixa palès les desigualtats que hi ha encara entre homes i dones. Tot i això, segons dades de l'IDESCAT, l'índex d'igualtat de gènere ha millorat en 2,4 punts a Catalunya i se situa en 76,5 punts sobre els 100. De fet, la dimensió del poder, amb 80,8 punts, és la que més ha augmentat en la igualtat efectiva de gènere respecte a les últimes dades. Dins d'aquesta, la política és la que representa una puntuació més alta, amb més del 40% de dones entre els membres del govern del Parlament de Catalunya i de les corporacions municipals. Tot i l'increment, si donem una ullada al mapa del Baix Camp, després de les eleccions del 2023, dels 28 municipis que formen la comarca, només 9 tenen un govern encapçalat per una dona. Aquests són Arbolí, amb Magda Seriol Samarra, Duesaigües, amb Noèlia Tarragó Regudecebes, l'Argentera, amb Mònica Crusat Crusat, la Febró, amb Lourdes Martorell i Bonet, Montbrió del Camp amb Carmina Blai Boquera, Pratdip amb Sílvia Carrillo Marco, Riudecols amb Beatriz Mayordomo i Pujol, Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant amb Assumpció Castellbí Oví i Reus amb Sandra Guaita. 9 alcaldesses del total de 28 municipis, que suposa un percentatge d'un 32,14 d'alcaldies femenines al Baix Camp. Un percentatge que encara és menor al Priorat, on només 5 municipis de 23 tenen una alcaldessa. Cornudella de Montsant amb Meritxell Cardona López, el Masroig amb Teresa Garola Bernet, la Morera de Montsant amb Meritxell Martorell Porqueres, la Vilella Baixa amb Marta Camp Vinyallonga i Pradell de la Teixeta amb Lourdes Aluja Mates. El percentatge, en aquest cas, és d'un 21,74%. Aquestes xifres constaten que, tot i l'increment de dones en llocs de poder, en aquest cas alcaldies, encara som comarques llunyanes a una igualtat efectiva. En els darrers anys s'ha viscut una primera presidenta de la Diputació de Tarragona dona, com també una primera alcaldessa de Reus. Però encara ens trobem per sota d'aquesta mitjana catalana que parla de més d'un 40% de dones en els càrrecs polítics.